El Food Market me ha parecido muy bien esta vez, creo que los ponentes tenían mucho nivel y hemos visto muchos casos, que es lo que nos interesa a los que queremos saber más cosas. El Food Market crec que és un tema molt interessant perquè la relació entre les marques i l'audiovisual en realitat no existeix, és inexistent, i una trobada on les agències, les marques i els productors puguem parlar de les nostres necessitats està molt bé. De la gente y sentirlo, oírlo de los profesionales y de las marcas ha sido muy interesante para ver dónde está este mercado de verdad, que parece que está explotando. Entonces, interesante y claro, a volver para otras charlas que sean tan innovativas. Com a soci de clúster, que soc membre d'això del clúster, em sembla que aquestes activitats s'han d'anar fent continuadament perquè és una forma de conèixer les noves tecnologies i a més de fer networking amb tots els que venen per aquí. Aquest tipus de trobada perquè és un moment en què estem experimentant amb nous llenguatges, amb noves possibilitats també comercials, i la sinergia entre empreses del sector és molt rellevant. Estem inscrits aquí dintre, no?, perquè trobem un lloc d'encontre amb altres empreses i sobretot aquestes exposicions o aquestes ocasions de poder explicar el que fem i tots junts intentar arribar més junts, jo crec que és una oportunitat important. He trobat molt interessant la jornada d'avui, com moltes altres que organitza el clúster, per dos motius. Un, la importància d'aquestes noves tecnologies aplicades al món de les marques, que vol dir tant publicitat com també de cara als mateixos mitjans de comunicació, que també són marques. I l'altra qüestió que em sembla molt interessant, tasques com aquestes, com jornades com les d'avui del clúster de l'audiovisual, perquè està aplegant empreses molt diverses, interessos molt diversos dintre d'aquest gran ecosistema que és l'audiovisual català, de cara a enfortir aquesta gran indústria creativa que tenim aquí a Catalunya i que l'hem de fer molt més forta, dins i a nivell internacional. Som part del clúster perquè creiem que al final la unió de les empreses ens farà un sector molt més fort i molt més potent.